Amb la plaça Sant Corneli com a escenari privilegiat i amb la fresca d'aquests darrers dies de juliol, Pol Cruells va oferir un concert on va presentar el seu primer treball en solitari. Sota el títol Passeu, passeu, van poder escoltar cançons on l'amor i les pròpies contradiccions eren els grans protagonistes. Títols com El ritme del cor, Dir-te que t'estimo o L'últim vol a Formentera van sonar en una nit ben fresca. La gent va poder gaudir d'aquesta gran combinació entre la música i el menjar, un escenari perfecte per escoltar la música folk d'aquest cantautor i la seva banda. Doncs les cançons meves que presento així en solitari, per això el projecte es diu Pol Cruells, són cançons d'autor, en realitat, és pop d'autor, el que passa que l'hem vestit una mica de música folk, sobretot en el disc, amb mandolina, amb banjo, amb molta guitarra acústica, i el que fem són cançons d'autor, de tall, a vegades, potser una mica accentuadament romàntics, però explica de tot, hi ha de tots els temes, una mica de l'enyorança de la casa, una mica d'alguns personatges inventats que viuen en situacions una mica curioses, i així en directe el que fem és presentar-lo amb un combo de 5 persones, amb percussions, guitarra acústica, piano, pedal steel i guitarra elèctrica, que és el que li dona aquest toc de música country en el repertori, però no deixen de ser cançons pop d'autor romàntiques. Tot i que al llarg de la tarda va semblar que els núvols haguessin de descarregar en un moment o altre, el temps va aguantar i el concert es va poder celebrar sense inconvenients, en un ambient que el mateix artista li va agradar. M'ha semblat fantàstic perquè l'entorn és super, super bonic, molt, molt, diguéssim, antic, no? Aquestes parets de pedra, els arbres, la era aquesta de sorra, i això fa que sigui com molt més familiar, molt més, no sé, m'he sentit com gairebé a la plaça de sota casa, i això és genial. A mi m'agrada bastant més que anar per escenaris, diguéssim. Passeu, passeu és el seu primer disc que va presentar el mateix febrer al Palau de la Música. Des d'aleshores ha anat voltant per diversos pobles del Vallès Occidental i Oriental, el Maresme i el Barcelonès, entre d'altres. Un artista que aconsegueix una personal fusió entre la cançó d'autor, el folk i el country.